Quan la pluja caigui fort, quan sentis que toques fons, no tinguis por, jo seré aquí quan et faci falta. Hola, molt bona tarda, autoritats, voluntariat, equip tècnic, persones sòcies, representants del món empresarial, econòmic, sindical, el sector privat, el sector públic, entitats del tercer sector social, els mitjans de comunicació, institucions i organitzacions. En definitiva, amics i amigues de la Creu Roja, sigueu benvingudes i benvinguts. Hem encetat aquest acte amb un vídeo, com heu vist, d'agraïment al voluntariat, amb la cançó Seré aquí del grup Prats, que ens l'ha cedida. Perquè avui som aquí per donar un gran agraïment a tothom que ha fet possible d'una manera o altra la continuïtat de la missió humanitària de la Creu Roja al llarg d'un segle i mig d'història, una història que és indissociable de la història de la pròpia comunitat i societat a la que serveix i per la que treballa, sigui en emergències, socors, conflictes armats, desastres naturals, crisis econòmiques o grans esdeveniments socials. Em presento, soc Rosa Maria Calaf, periodista, 40 anys de Ràdio Televisió Espanyola, cofundadora de Televisió de Catalunya, tinc el Premi Nacional de la Generalitat, Premi Nacional de Periodisme, que és un honor, i la medalla d'or de la Creu Roja que porto molt, molt a dins del cor. Com sabeu, he estat corresponsal, he visitat 183 països, que són només 9 menys que les societats nacionals existents de la Creu Roja i la Mitja Lluna Roja a tot el món. Per tant, he cobert conflictes, desastres, situacions extremes i per tant he estat molt a prop de tants i tants voluntaris. I en tinc tants de records. Alguns molt dolorosos, com l'assassinat de l'infermera l'any 96, de la infermera i cooperant espanyola Fernanda Calado en un hospital de ferits de guerra a Txetxènia. Però també tinc moltes altres vivències, evidentment, molt més positives, com per exemple la illa de Mindanao, on el drama de les famílies expulsades de casa seva per la violència rebien l'ajuda de la Creu Roja i és absolutament impossible oblidar com retornava el somriure a la cara de grans i de petits. O, per exemple, a Sri Lanka, després del devastador tsunami del 2006, l'alegria de la gent un any després, quan rebien les cases noves, el sanejament i els controls sanitaris continuats de la Creu Roja. I no cal anar tan lluny. A Castella i Lleó, no fa gaire, la Nieves, la Caridad, el Guillermo m'explicaven com el programa d'acolliment familiar els havia canviat absolutament la vida. En 50 anys de trajectòria he vist com l'acció humanitària canviava de l'assistencialisme a la cooperació i el desenvolupament, i com tot es complicava molt, amb noves tipologies de conflictes, amb la confusió entre guerra i terrorisme, la ciberguerra, els drons, l'entrada en el món humanitari de nous actors, com les empreses, les corporacions, els militars. He vist com els mitjans de comunicació posen moltes vegades massa pressió, d'altres forcen un oblit massa de pressa i com en fan de la tragèdia i el dolor un espectacle. Tot això obliga clarament a redefinir el concepte d'universalisme humanitari. I per tant he vist també com la Creu Roja sap llegir les senyals, incorpora elements preventius i rehabilitadors, com demana un nou marc legal internacional pels desastres naturals, com el que ja existeix pels conflictes armats, per exemple, i també com treballa contra la cultura
de l'amnèsia selectiva. Per tot això, la veritat és que moltes gràcies, perquè per mi és una satisfacció molt gran participar en aquesta celebració dels 150 anys d'Acció Humanitària a Catalunya i en un espai tan emblemàtic com és el Gran Teatre del Liceu. O sigui que moltes gràcies. He dit que és emblemàtic, evident, i és molt simbòlic, a més, perquè aquest edifici no ha estat escollit a l'atzar. Precisament va ser aquí, el 3 de juliol de 1872, a les 3 de la tarda, i més concretament al Saló dels Miralls, on l'alcalde de Barcelona, Francesc de Paula Rius i Taulet, aquell polític visionari que va modernitzar la ciutat i que va projectar-la mundialment, doncs va signar l'acte fundacional de l'Assemblea Local de la Creu Roja a Barcelona amb altres ciutadans influents de l'època. 8 anys abans s'havia constituït la Creu Roja Espanyola a tot l'Estat. Aquesta efemèride es va publicar l'endemà a primera plana del Diari de Barcelona. I ja es demanava en aquell moment a la ciutadania que ajudés a sustentar aquella nova organització. Bé, doncs, 2 dies més tard, un equip de camillers ja va sortir cap a Girona per prestar cobertura sanitària i mèdica als ferits de les guerres carlines. Aquell mateix 1872, mesos més tard, es van crear també les assemblees locals de la Creu Roja de Mataró i de Lleida. Per tant, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui aquí, en aquesta sala, i aprofito també per enviar una salutació a qui ens està seguint en directe per streaming, com no, pel canal de YouTube de @CreuRojaCat. I qui ens seguiu per les xarxes socials, doncs avui estem utilitzant l'etiqueta #CreuRoja150 anys. Ara, per inaugurar ja definitivament aquest acte, el president de la Creu Roja a Catalunya, Josep Quitet, ens dirigirà unes paraules de benvinguda. Així que, senyor Quitet, no el veig, però quan vulgui, el faristol és seu. Endavant. No el veig? Ui. No toco res d'això, no s'ha de tocar res, de moment ja va bé. Bona tarda a tothom. Honorable president de la Generalitat de Catalunya, Pere Aragonès, querido Javier, presidente de Creu Roja Espanyola, presidenta del Parlament, ja si us vaig veient perquè està una mica fosquet, si no m'equivoco, delegada del Govern de Catalunya, consellera de Feminisme i Igualtat, conseller de Salut, conseller de Drets Socials, presidenta de la Diputació, comissionada de l'Ajuntament, ara sí anem veient, Salvador Alemany, president de la Fundació Teatre del Liceu. Permeta que et doni, a part de res, les gràcies per haver-nos deixat avui celebrar aquesta retrobada, aquesta efemèrides, en un lloc tan emblemàtic per la Creu Roja, una organització que tu hi tens molts bons records i molts lligams, com algunes de les persones que estan aquí al costat teu. Moltes gràcies, també. Mireu, saludar ja generalment, ho ha fet ara la presentadora, les autoritats, els representants del món empresarial, fundacions, organitzacions, segur que ens en deixarem entitats, amics i amigues d'aquesta gran família de la Creu Roja. I gràcies per acompanyar-nos avui aquí. També avui se'ns han incorporat en aquesta gran família de la Creu Roja unes persones que han vingut abans aquí a veure com assajaven, que després es faran unes peces musicals. També us donem les gràcies i us considerem que també sou part d'aquesta gran família, d'aquesta Creu Roja que fa 150 anys que estem implantats aquí a Catalunya. Després de donar aquestes salutacions, que em sembla si m'he descuidat algú, perdoneu, disculpeu, doneu-vos per saludat, perquè avui amb 2.000 persones és bastant difícil poder-nos veure tots plegats. Permeteu-me compartir 4 idees només, poques cosetes. Però mireu, la majoria dels que estem aquí sabem que la Creu Roja va néixer a raó d'un conflicte i un segle i mig després, 150 anys, malauradament, per desgràcia, continuem encara patint-ne d'altres, i no només un, sinó 60 conflictes al món. A vegades pensem que en aquests moments en tenim només aquí a Ucraïna, però no, en tenim 60 més de conflictes al món que estan provocant un desplaçament de més de 100 milions de persones. Això vol dir que tenim molta feina per endavant. També vosaltres sabeu, i m'agrada comentar-ho, però ho sap tothom, què és la Creu Roja? A vegades ho preguntem. Mireu, la Creu Roja la fan les persones, la fem les persones. Són persones que ajuden a persones, així és de senzill, no hi ha més. I a vegades també ens preguntem
des de dintre mateix, del per què la gent, la societat, tenen aquest vincle, aquest estreny lligam amb la Creu Roja. Es costa de vegades entendre-ho. Suposo que és per moltes coses. Jo se me n'acudeixen tres. Una d'elles és per aquest símbol protector que tenim, el veiem aquí, aquest símbol protector que inspira confiança. Per això la gent hi creu en la Creu Roja, perquè inspira confiança aquest símbol protector. Lògicament també per la xarxa territorial. Estem a tot arreu. A tot arreu ens veieu, o ens veuen, o us veieu, perquè hi formem part molta, una gran família. Som a tot arreu, a 192 països a tot el món. També aquí a Catalunya, 300 punts de presència físics a través del territori, a través d'aquestes assemblees locals i comarcals que tenim arreu del territori. La nostra força, la veritable força de la Creu Roja, és la nostra gent del món local, que avui molta d'aquesta gent esteu omplint la meitat d'aquest gran salat del Liceu. Vull dir, la meitat d'aquesta gent esteu aquí, no n'han vingut més perquè no hi cabien. I, lògicament, parlant d'aquesta força del món local, hem de parlar també de l'altre punt, que la gent ens té confiança i és pel voluntariat. Entenem tothom, podem fer moltes definicions del voluntariat, se'n diuen moltes, que som un valor impagable, etc. Nosaltres direm que si no tinguéssim voluntaris no existiria la Creu Roja. A Catalunya som més de 21.000 persones voluntàries. Jo parlant de voluntariat també m'agrada dir, m'agrada explicar-ho, i en un dia com avui crec que sí, que també ho haig de fer, ho haig d'explicar una mica la meva vida. Jo porto 44 anys de voluntari a la Creu Roja. Vaig començar l'any 1978 a Sant Celoni, 44 anys, i ara en porto 3 que, com a voluntari també, m'ha tocat ser president de la Creu Roja de Catalunya, com alguns companys i companyes que avui estan aquí amb nosaltres. I us puc dir que em sento molt orgullós de pertànyer a aquesta institució, de poder anar als llocs i dir que soc voluntari de la Creu Roja. I més avui encara ho hem de fer-ho. Jo crec que això, que el pensament que us estic dient, el teniu la majoria de persones que esteu aquí. Encara molt més avui, en aquests moments, que poder compartir amb aquestes quasi bé 2.000 persones compromeses i que esteu aquí, creieu en aquest ideal que ens va portar el nostre fundador Henry Dunant. Avui realment, avui ens toca, hem vingut aquí, ho ha dit la Rosa, molt bé, Maria Rosa, ens toca felicitar, agrair i homenatjar a tota aquesta gran família de la Creu Roja. Jo diria tots i totes les persones que esteu aquí, formeu d'una manera o altra aquesta gran família de la Creu Roja. L'embrió fonamental, lògicament, és el voluntariat, les treballadores i treballadors de la casa i, com no, les 227.000 persones sòcies i empreses donants. També moltes d'aquestes persones i representants esteu avui aquí. Tot plegat, si us hi mireu bé, som una gran família. Som prop de 250.000 persones. Persones que amb aquest suport i complicitat que hem tingut sempre de les diferents administracions del territori, que avui esteu representades aquí, us ho agraïm moltíssim, també a la resta d'entitats socials, empreses, companys i companyes que col·laboreu amb nosaltres, fent possible que la nostra gent siguin cada dia al carrer, cada dia, 150 anys, estiguin al carrer per poder ajudar més i millor a les persones que es necessiten. I això també ha sigut possible gràcies a la gent que hi som ara, però també gràcies a tantes i tantes generacions de bones persones que al llarg d'aquest segle i mig jo crec que ho han fet realitat. Ho heu fet realitat, perquè hi ha moltes persones aquí que potser no esteu ja a primera línia, però heu estat aquestes generacions passades. Aquí ens acompanyen avui, parlant d'aquestes persones d'altres generacions, ens acompanyen aquí algunes, aquí davant, que han estat també durant aquests últims 40 anys, han presidit la Creu Roja Catalunya. Creu Roja Catalunya i Creu Roja Barcelona, que ha anat molt lligat des del principi, com avui ens explicava la Rosa Maria, i que han format part d'aquestes generacions de persones de voluntariat que ens han deixat un llegat impressionant de solidaritat i de compromís. Realment, sense ella, sense ells, sense vosaltres, és ben clar que no hauríem pogut arribar mai a on som ara. Podríem parlar també de moltes intervencions, milers d'intervencions. Jo crec que quan estàvem aquí hi ha persones que em deien és que jo he parlat, que vaig estar aquí, vaig estar allà, molts records emotius, moltes coses que han passat, que hem viscut, però seria difícil. Jo, si em permeteu, només us explicaria, us comentaria 2 exemples, coses actuals. Una, la nostra contundent resposta davant la pandèmia de la Covid-19, tant en l'àmbit social com el sanitari, n'és un. I la crisi humanitària provocada pel conflicte d'Ucraïna, amb aquesta arribada massiva de persones refugiades, desplaçades, que han arribat a casa nostra i que han sigut ben ateses, n'és una altra. 2 situacions d'avui, d'ara, que ens mostren la nostra forma de fer i d'actuar durant aquests 150 anys, basats en aquests principis, amb una forma molt clara, assistint i recuperant persones.
i fer-ho amb calidesa i dignitat, i també amb un horitzó, no deixar ningú enrere. Aquest seria el titular d'aquesta acció nostra. Mireu, és un orgull poder arribar a 150 anys. És un orgull, és un dia per viure-ho, per disfrutar-ho. Però està clar, no podem parar. Ho hem vist al principi, 60 conflictes arreu del món i molta necessitat a casa nostra també. Ho hem fet sempre al costat de les administracions i ho continuarem fent, donarem aquest suport. Hem de tirar endavant. I avui volem refermar aquí, davant de tothom, volem refermar aquest nostre compromís per seguir teixint noves aliances, com les que tenim ara, reforçant les que tenim ara amb les diferents administracions que repeteixo aquí davant presents avui, que us ho agraeixo, que hi sou totes ben representades, i també, lògicament, amb tot aquest sector privat, amb el món empresarial, amb les fundacions, que avui ens acompanyeu i hi sou cada dia, i també amb altres entitats del tercer sector social. No em descuido, per descomptat, els mitjans de comunicació. Aquestes aliances, ho sabeu tots, són claus pel futur. Són necessàries per continuar sumant esforços per poder combatre aquestes epidèmies silencioses del segle XXI, podem dir 3 o 4, la pobresa estructural, la soledat no volguda, aquestes migracions forçades que parlàvem abans, les desigualtats, el canvi climàtic i molts més reptes aquests recollits amb l'Agenda 2030 de Nacions Unides. Mireu, podríem parlar molta estona, però crec que hem d'anar acabant. Jo, per acabar, només ara com a final, us voldria introduir amb aquest vídeo que se'n diu Qüestió de principis, que sembla que tothom m'ho esperava que ho faríem al començar, que ara veurem i que resumeixen d'una forma molt entenedora i feta per voluntaris i voluntàries de la Creu Roja els 7 principis fonamentals que regeixen la nostra acció humanitària i que són, en definitiva, la nostra forma, la nostra raó de ser i la nostra raó d'existir. Anem a veure el vídeo? Humanitat. El moviment internacional de la Creu Roja i de la Mitja Lluna Roja neix per prestar auxili als ferits, sense discriminació, per prevenir-ne i alleujar-ne el patiment, sempre i a tot arreu. Protegeix així la vida, la salut i el respecte a la persona, impulsant la comprensió, l'amistat, la cooperació i una pau duradora. Imparcialitat. No distingeix entre raça, religió, condició social o idees polítiques. Només socorre les persones en proporció al seu patiment i necessitats, prioritzant-ne les més urgents. Neutralitat. El moviment sempre s'absté de prendre part d'hostilitats, controvèrsies polítiques, racials, religioses i ideològiques per conservar la confiança de les parts. Universalitat. Totes les societats nacionals tenen els mateixos drets i el deure d'ajudar-se mútuament dins del moviment internacional de la Creu Roja i la Mitja Lluna Roja. Per això té vocació universal. Unitat. A cada estat només pot haver-hi una societat nacional de la Creu Roja o de la Mitja Lluna Roja accessible a tothom i que estengui la seva acció humanitària a tot el territori. Voluntariat. És un moviment de socors voluntari i desinteressat que, amb la seva acció, dona compliment als principis fonamentals. Independència. Les societats nacionals són auxiliars dels poders públics en l'activitat humanitària i estan sotmeses a les lleis dels països on actuen. No obstant això, el moviment és independent i ha de conservar l'autonomia per actuar segons els seus principis fonamentals. Humanitat. Parcialitat. Neutralitat. Universalitat. Unitat. Voluntariat. Independència. I ara ens posem aquí, una mica aquí al davant, i com que... Moltes gràcies, Josep, per les teves paraules i per introduir aquest vídeo que mostra el marc ideològic de la intervenció humanitària de la Creu Roja arreu, com sabem. Com us hem dit ja, aquest és un esdeveniment d'homenatge a milers i milers de persones voluntàries que han fet possible l'existència de la Creu Roja i donen sentit a la seva missió. Per això volem també retre un reconeixement a tot el voluntariat,
representat d'una manera simbòlica per presidentes i presidents, també voluntaris i voluntàries, que en els 40 últims anys han presidit la Creu Roja de Catalunya i també de Barcelona. Per fer el lliurament dels guardons, doncs tenim ja aquí, que l'hem fet cada any, no l'hem deixat baixar, el Josep Quiret, i demanem, sisplau, por favor, Javier Senén, que tampoco te veo, pero que te pido que vayas subiendo, demano doncs al president de la Creu Roja Espanyola que pugi a l'escenari. ¡Qué alegría! De verte yo también, por favor. Bueno, ara doncs demano, sisplau, que els següents guardonats pugin a l'escenari. Per Rafael Orozco, que ens va deixar fa 5 anys, recull el guardó el seu germà Xavier. Ricard Gutiérrez, Marta Corachán, Pilar Ferran, Salvador Alemany, Josep Marquès, Ramon Vila, Antoni Aguilera, que per raons de salut avui tampoc pot ser aquí i el representa la seva filla Cristina. Ara ve doncs la frase de la nit, o sigui que és en agraïment al voluntariat amb motiu dels 150 anys d'acció humanitària a Catalunya, fem el reconeixement a, i ara sí que no sé com el mecanisme, vosaltres teniu. Jo crec que el millor serà, sisplau, si us sembla bé, Josep y Javier, si os ponéis más cerca y ellos os van trayendo y os quedáis aquí en una puntita. Disculpeu-me que em bellugo una mica estrany, però és que m'estic recuperant d'una fractura de vèrtebra i porto una collilla impressionant i camino una mica zombi, no? O sigui que, disculpeu. Doncs, gràcies. Doncs, primer, Rafael Orozco i del Clos, president de la Creu Roja Barcelona, 1979-1985, i a Catalunya, 1981-1985, recull el seu germà Xavier. Ahora ya ir trayendo el otro. Sí, creo que sí, porque lo han subido creo que por orden. Es que no les conozco en persona. Ricard Gutiérrez i Martí, president de la Creu Roja Catalunya a la ciutat i demarcació de Barcelona, 1985-1995. No, pues no están por orden. Dales el... Voy a ponerme aquí. Vale, ir llevando el otro ya. A ver, la foto está ahí, ¿no? ¿Verdad? Sí. Sí, exacto. Marta Corachán i Cuyàs, presidenta de la Creu Roja Catalunya, 1995-2003. Pilar Ferran i Hernández, presidenta de la Creu Roja a la ciutat de Barcelona i a la demarcació de Barcelona, 1995-1997.
Salvador Alemany i Mas, president de la Creu Roja a la ciutat de Barcelona i a la província de Barcelona 1997-1999. Sí, preparadlos ya sí, en cuanto se van ya se dan, porque tenemos vacíos. Josep Marquès i Baró, president de la Creu Roja a Catalunya 2007-2015, a la ciutat de Barcelona 2003-2007 i 2008-2015 i a la demarcació de Barcelona 2003-2007. Ramon Vila i Forn, president de la Creu Roja a la ciutat de Barcelona 2007. Antoni Aguilera i Rodríguez, president de la Creu Roja a Catalunya 2005-2007 i 2015-2019 i president d'honor des del 2019. Per raons de salut no ens pot acompanyar l'amic Antoni i per això ens acompanya, com ja us he dit abans, la seva filla Cristina. Bé, ara prego que tothom es quedi a l'escenari en nom de tot el voluntariat representat per les presidències guardonades. Parla en Salvador Alemany, que és també el president de la Fundació del Gran Teatre del Liceu. O sigui que, senyor Alemany, el faristol és per vostè. Bé, bona tarda a tothom. M'ha correspost representar el conjunt de presidents i, de fet, el conjunt de tot el voluntariat que també avui és homenatjat per la circumstància, diríem, per diverses circumstàncies. Diríem que tinc un doble o un triple honor. És l'honor, primer, de representar a tots els que avui estan reconeguts. És l'honor de coincidir en aquest moment que soc president de la Fundació del Gran Teatre del Liceu. És l'honor que va ser, com s'ha dit aquí, la Rosa Maria ho ha explicat, on es va signar l'acte fundacional del 150 aniversari de la Creu Roja a Catalunya, precisament en el moment en què el Liceu era un jovenet de 25 anys, perquè aquest any nosaltres celebrem el 175è aniversari. Tota aquesta conjunció, jo dic que s'han juntat els astres i quan em van venir a preguntar si podíem fer aquí a l'acte del 150 aniversari, no només ho volia, sinó que vaig pensar que era el lloc precisament on s'havia de fer la celebració. Com s'ha dit aquí, jo vaig fer-me càrrec de la presidència de la demarcació de Barcelona i de la demarcació de Barcelona en un moment en el que vaig rebre l'honor de la Marta Corachán, que en aquell moment era la presidenta de Catalunya. I després em va succeir en Josep Marquès, que avui també està aquí, diríem com un dels presidents homenatjats. En aquell moment, el Josep Marquès era president de Granollers i també coincidíem que l'actual president era el president de Sant Celoni. També Antoni Aguilera, que l'hem vist a la pantalla i la filla estava aquí, en aquell moment era president de Sant Cugat.
Això vol dir que els presidents, al igual que els voluntaris, són absolutament constants, diríem, amb el recolzament a la Creu Roja i continuem estimant a la Creu Roja al mateix temps que estàvem exercint les nostres responsabilitats. Aquella època que jo vaig tenir, tots plegats, perquè va ser una obra de tots plegats, vam tenir moltes històries, moltes vivències. Jo crec que tots hem estat visitant a la nit, a la zona de narcotràfic o de persones afectades pels narcotraficants a la zona de les Drassanes. Hem viscut moments sentits, moments difícils, però també hem tingut l'oportunitat de fer alguna acció més o menys transcendent. En aquell moment, la Creu Roja tenia 1.500 persones treballant a les ambulàncies. Era una història que venia arrossegant-se del passat i moltes d'aquestes persones no tenien una contractació regular. Vam fer una operació difícil. Ara ho recordàvem el president. Vam fer una assemblea, l'assemblea de la Creu Roja Espanyola que es va celebrar a Oviedo, vam tindre el valor de presentar una cosa que no es veia gaire clara, que era fer una societat per col·locar les ambulàncies i col·locar el personal de les ambulàncies de Catalunya. Un 80% dels que hi treballaven van passar en aquesta empresa. L'empresa es va presentar als concursos que en aquell moment convocava la Generalitat per al servei d'ambulàncies i va treure prou espai, prou territoris com per poder col·locar a la major part de les persones que en aquell moment s'haguessin trobat en un moment crític. Jo crec que aquella operació, i ho dèiem ara amb el president fa una estona, aquella operació va ser una operació important perquè van continuar donant servei a la població com venien donant els voluntaris amb les seves ambulàncies. Perquè vam salvar econòmicament i socialment a la Creu Roja de Catalunya en aquell moment, que hagués pogut tenir grans problemes econòmics i també socials. I sobretot vam salvar molts llocs de treball de persones que havien deixat el seu esforç i la seva vida al servei de la Creu Roja. Per tant, aquesta feina col·lectiva que vàrem fer bastants i vàrem participar bastants dels que avui estem a l'escenari i molts d'aquí, que no us puc esmentar, Enric, Leopoldo, etc., molts dels que van estar treballant en aquell moment en això, penso que vam fer una història transcendent que per nosaltres mateixos forma part d'un patrimoni que serà imborrable. Avui estem rebent, i s'ha dit abans, a unes 2.000 persones que estan aquí, i també s'ha dit, representant a més de 20.000 voluntaris de Creu Roja a Catalunya. I també estem representant tots els més de 200.000 benefactors i socis que té la Creu Roja. És un orgull pel Liceu i un orgull particularment per mi que se m'hagin, diríem, alineat els astres d'estar aquí al Liceu, d'haver estat a la Creu Roja, d'haver estat al Liceu amb la Fundació de la Creu Roja i, consegüentment, és un orgull per mi donar-vos a tots la benvinguda aquí a la Casa del Liceu i també esperar que avui l'acte que a continuació es produirà sigui per vosaltres un record imborrable. Gràcies i endavant, Creu Roja. Moltes gràcies, Salvador Alemany, i a totes les persones voluntàries no representades per aquestes presidències guardonades aquest vespre. O sigui que enhorabona a tothom, de veritat, i ara sí que podeu ja adreçar-vos de nou als vostres seients, amb molta cura, que les escales per baixar són de vegades molt perilloses. Hem dit abans que el Liceu va acollir la gènesi de l'acció humanitària a Catalunya. Per això ara volíem convidar-vos a fer una visió retrospectiva, històrica, dels reptes passats i presents que ha hagut de fer front l'organització de voluntariat més important del país. O sigui, esperarem a que tothom baixi, perquè si apaguem les llums ho farem encara més difícil.
el senyor Quitet i el senyor Senén es queden amb nosaltres. Sí, millor, perquè si no, evitar pujades i baixades. Molt bé, doncs em sembla que dentro vídeo. Colpit pels fets viscuts a la batalla de Solferino, Henri Dunant funda el 1863 el Comitè Internacional de la Creu Roja per socórrer i auxiliar els malalts i ferits a les guerres. Poc temps després neix la Creu Roja a Barcelona, just fa ara 150 anys. Durant aquest segle i mig, la ciutat ha viscut situacions tràgiques i doloroses. Revoltes, desastres naturals, atemptats, guerres. En tots aquests moments difícils i en molts d'altres, la Creu Roja hi ha estat present donant socors i auxili a qui ho ha necessitat. La Creu Roja és una institució formada per persones voluntàries, col·laboradores i professionals que la fan possible. Per aquesta raó, la història de Barcelona és també la de la Creu Roja. Ciutadania solidària i compromesa amb totes aquelles persones que pateixen les injustícies del món. Aquests 150 anys de la Creu Roja ens ajuden a explicar la història de la ciutat. Sí, mejor que os quedéis ahí. Ahora te presento a ti. Bé, doncs ara és ja el moment de la cloenda institucional per part del president de la Creu Roja Espanyola, Javier Senén, i del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, Pere Aragonès. Por favor, Javier, el atril a tu disposición. Buenas tardes, buena tarde. Honorable Presidente de la Generalitat, Presidenta del Parlament, Delegada del Gobierno,
presidenta de la Diputación, autoridades, amigas, amigos, en primer lugar mis felicitaciones a presidentes y presidentas anteriores en estos últimos años en los que hemos tenido el honor de distinguirles. Cumplir 150 años no es fruto de la casualidad, es sinónimo de trabajo, de esfuerzo y de haber prestado apoyo y ofrecido soluciones a los problemas de las personas. En definitiva, de haber estado pegados a esas necesidades. Durante todo este tiempo se ha tratado de estar en continua adaptación, acorde a los momentos y situaciones, creando recursos y capacidades que nos hicieran cada vez más fuertes, más sólidos y tratando de sumar a la familia de Cruz Roja a las personas que compartieran nuestras preocupaciones, nuestras causas y nuestros principios. Solo 8 años más tarde, como hemos escuchado, de la creación de la Cruz Roja y la Media Luna Roja a nivel mundial, en 1872, un grupo de personas de la sociedad barcelonesa se reunió con el alcalde de la ciudad, precisamente en este lugar, el Gran Teatro Liceo, para elegir una junta fundacional de una asociación benéfica y voluntaria de socorro a las víctimas de la guerra y a los desastres naturales. Fue el inicio, el origen de la Cruz Roja en Barcelona, en Cataluña. Y es gratificante ver en lo que se ha ido convirtiendo ese germen, que poco a poco fue prendiendo, comenzando a arraigar y a expandirse por los pueblos y ciudades cercanos, hasta llegar a lo que es hoy, movida por buscar, estar y adaptarse a los lugares donde se encuentran las personas que queremos ayudar. Ese arraigo en el territorio, ese pasar a formar parte del paisaje de cada localidad, ha dependido fundamentalmente de la confianza y del cariño de las personas, que con su adhesión a nuestro trabajo han contribuido a que la sociedad nos reconozca como una organización comprometida con quienes lo tienen más difícil, cercana, que está ahí siempre y que forma parte de su vida. Después de varias generaciones, todos tenemos familiares o amigos que han formado o que forman parte de la Cruz Roja, ya sea como voluntarias, socias, beneficiarias o trabajadoras. Esto nos ha permitido crear un vínculo permanente con la comunidad y, al mismo tiempo, la exigencia a dar soluciones a los pequeños y grandes problemas que hacen vulnerable en cada momento a las personas. Hoy podemos decir que somos una Cruz Roja de la sociedad para la sociedad, de las personas para las personas, de Barcelona para Barcelona, de Cataluña para Cataluña. Personas que ayudan a otras cuando lo necesitan, estableciendo una gran red de apoyo local y global. Y aunque son muchos los cambios que se han producido a lo largo de estos años, nuestra actividad, los principios fundamentales de la Cruz Roja y la Media Luna Roja han permanecido inalterables, acompañándonos siempre, guiados por la humanidad, por la imparcialidad, neutralidad, independencia, voluntariedad, unidad y universalidad. Principios que representan nuestros valores, pero por encima de todo, el respeto a las personas y a sus derechos. Desde Cruz Roja hemos ido afrontando emergencias, situaciones de crisis, grandes y pequeños problemas, individuales o colectivos, con la sola pretensión de mejorar la vida de quienes mayores dificultades tienen, sin desviarnos de nuestro camino. A día de hoy, Cruz Roja en Barcelona es una Cruz Roja 360 grados, 365 por 24. Un ejemplo en lo que a actividad y a gestión se refiere. Convencida de que las alianzas con las distintas administraciones, entidades, empresas y demás actores son el único camino para transformar nuestra sociedad y ofrecer lo mejor a ella misma. Solo con este compromiso generoso, entre los que creemos que un mundo mejor, más justo y sostenible es posible, podemos aspirar a otros 150 años más de solidaridad compartida. Detrás de los grandes proyectos anónimos necesariamente hay nombres y apellidos, miles y miles de personas que han dejado lo que en Cataluña decís muy acertadamente, pachadas. Todas ellas han construido una visión que entiende la paz, la convivencia y la dignidad como pilares fundamentales para el bienestar y el progreso. Nombres y apellidos que han ido sumando ideas, proyectos, acciones, ilusiones, ideas de las personas visionarias,
proyectos de las innovadoras, acciones de las activistas, ilusiones, las de los jóvenes. Nuestro homenaje hoy es para todas ellas. Somos lo que ellas nos han ayudado a ser. Como para la Cruz Roja no puede haber reposo ni tregua, ahora toca pensar en el futuro. Un futuro en el que cada vez será más importante percibir lo que hacen a las personas vulnerables, que nos permita adelantarnos a sus necesidades y, sobre todo, ser vistos como una organización que contribuye a la propia autonomía, dignidad y fortaleza de las personas. Las personas mayores, las cada vez mayores expresiones de solidaridad se materializan hoy de múltiples formas y nuestro reto será lograr que todas ellas encuentren un espacio en Cruz Roja para convertirse en un instrumento para la igualdad de oportunidades de todas las personas, de todas y cada una de las personas, y la no discriminación, las dos causas más importantes que rigen la acción de la Cruz Roja en todo el mundo. Todas estas expresiones de solidaridad quedan englobadas en lo que en Cruz Roja llamamos voluntariado, voluntariado con letras mayúsculas. Algo que va mucho más lejos que la aportación de un tiempo a la solidaridad. Es una actitud frente a las injusticias y una respuesta real a las necesidades de las personas que hace libre a la organización y le da su personalidad. Es un privilegio poder estar aquí para celebrar este 150 cumpleaños y sentir el impacto humano y humanitario de nuestro trabajo y todo el apoyo social que lo ha hecho posible. Feliz cumpleaños y muchas tardes. Muchas gracias. Muchas gracias, Javier, por tus reflexiones. I ara, sisplau, president de la Generalitat de Catalunya, és el seu torn. Molt bona tarda, senyores i senyors, molt honorable presidenta del Parlament, conselleres i conseller de la Generalitat de Catalunya, presidenta de la Diputació, delegada del Govern de l'Estat, president de Creu Roja Catalunya, president de la Creu Roja de l'Estat, senyores i senyors i sobretot voluntaris i voluntàries de Creu Roja que avui ompliu el Gran Teatre del Liceu. És un plaer i és un honor poder compartir amb tots vosaltres aquest acte central dels 150 anys de la presència de la Creu Roja al nostre país, a Catalunya. 150 anys de compromís amb la humanitat, de compromís amb la vida, sempre a favor dels més vulnerables, de la lluita contra la pobresa, contra els efectes de la fam, contra els efectes de les guerres, contra els efectes de les desigualtats. 150 anys treballant al costat de la gent. Aquesta és la grandesa de la Creu Roja. Tots els que avui som aquí mirem la Creu Roja i ens l'aproximem amb aquesta admiració, amb aquesta complicitat. Per això, l'acte d'avui sobretot ha de servir per posar en valor tres qüestions que des del meu punt de vista són del tot ineludibles. En primer lloc, agrair el compromís històric de la Creu Roja, el seu exemple, el seu llegat, la seva lliçó de vida. En segon lloc, reivindicar la necessitat de continuar lluitant contra les injustícies i les desigualtats, d'acompanyar, protegir i oferir oportunitats als més vulnerables. I sobretot, l'acte d'avui ha de servir per acompanyar el reconeixement públic amb el compromís institucional d'enfortir aquest treball compartit, de sumar, de cooperar, de col·laborar, perquè així és com transformem l'entorn més proper i així és com avancem en transformar el món. No m'arrisco gaire afirmant que segurament la Creu Roja i tot el moviment internacional de la Creu Roja i la Mitja Lluna Roja és una de les entitats que gaudeix de més prestigi i estima a nivell social, a Catalunya, a l'Estat, a Europa i arreu del món. I per això, sense cap mena de dubte, és fruit del seu llegat històric, és fruit del seu compromís històric. Des de la necessitat més bàsica d'un mínim d'atenció sanitària, un mínim d'humanitat,
en les guerres que va empènyer a Henri Dunant a impulsar la Conferència de Ginebra, que va veure néixer la Creu Roja, fins a tota l'atenció a les persones en risc d'exclusió social que avui feu a totes les ciutats d'arreu del món. Ciutats i societats, especialment la nostra i del nostre entorn, d'aquell anomenat primer món, que potser ens creiem molt modernes i avançades, perquè és evident que hem avançat molt, però que malauradament encara avui deixen moltes persones enrere. En aquests 150 anys, malgrat les enormes dificultats, malgrat tota la feina que queda per fer i que farem, la humanitat ha avançat moltíssim. I en aquest progrés és ineludible posar en valor la feina i el compromís de la Creu Roja, per la capacitat d'atendre les persones, evidentment, però també per la capacitat de sacsejar consciències, de despertar tot el nostre inconformisme. Sense la feina d'organitzacions com la Creu Roja, hauria estat molt més difícil que la comunitat internacional es dotés d'un sistema de drets humans com el que tenim avui, amb els límits i imperfeccions i dificultats d'implementació que té, òbviament, però un sistema cada vegada més potent, que ha ajudat i ajuda a facilitar la feina a tots aquells que treballem per millorar el nostre entorn, per transformar-lo i per deixar un món millor. Tot aquest llegat és inqüestionable i per això mereix el més absolut reconeixement. Però, com deia a l'inici, aquest compromís històric ens ha d'empènyer a seguir lluitant contra les injustícies i les desigualtats, fent-ho amb tota l'ambició, amb tot l'inconformisme que caracteritza la Creu Roja i les seves voluntàries i voluntaris. Ens ha d'empènyer a seguir reaccionant amb la màxima celeritat davant de situacions d'emergència, com ha fet la Creu Roja i com ha fet també a Catalunya, i vull agrair especialment la col·laboració de la Creu Roja amb la Generalitat de Catalunya, especialment, doncs, de manera molt recent, amb els efectes derivats de la Covid-19, de la pandèmia al nostre país, o també amb tota l'atenció que hem estat capaços d'oferir conjuntament amb els refugiats i refugiades procedents d'Ucraïna que arribaven al nostre país. I ens ha d'empènyer també a fer front a les desigualtats que de forma quotidiana pateixen encara molts ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Desigualtats i vulnerabilitats que no hem de normalitzar ni hem d'invisibilitzar. No podem acceptar-les socialment quan són inacceptables, com són la pobresa, l'exclusió social, la manca d'habitatge, la fam o la soledat no volguda. Persones invisibles que massa vegades es queden enrere i que moltes vegades estan condemnats a viure als marges de la societat. Tot això existeix avui encara a casa nostra, malgrat els enormes esforços que fan les institucions, que fan les organitzacions socials i especialment també organitzacions com la Creu Roja. Tot això existeix al nostre voltant. Néixer en un barri o en un altre encara avui determina les oportunitats que tindrà una persona a la vida. I això és el que realment ens pot dividir com a societat i, per tant, aquesta manca d'oportunitats cal atendre-la amb celeritat. Davant d'aquesta feblesa, davant d'aquesta vulnerabilitat, que és individual però que acaba sent col·lectiva, necessitem més que mai el treball conjunt amb organitzacions com la Creu Roja. I per això vull acabar posant en valor la necessitat de reforçar el treball compartit, de sumar, de cooperar, d'enfortir encara més el treball conjunt que venim fent i que ha portat excel·lents resultats, perquè és evident que queda molta feina a fer. És evident que hem avançat molt, moltíssim. En un dia de celebració com avui, després de 150 anys de presència de la Creu Roja a Catalunya, ens ha de fer sentir enormement orgullosos. Catalunya és una nació que fa de la solidaritat, de la fraternitat, un dels principals valors compartits. Ens identifiquem com una terra d'acollida, com una terra d'oportunitats. No volem que ningú es quedi enrere. Aspirem a que tothom gaudeixi d'alguna cosa més que una vida digna. Aspirem a que tothom gaudeixi d'una vida pròspera i plena de benestar, que pugui portar a terme el seu projecte de vida en llibertat, en definitiva, que tothom tingui una vida més fàcil, més amable, més feliç. Aquest és el compromís de la societat catalana, de tot el compromís col·lectiu, millorar la vida de la gent. Per això acabo donant-vos les gràcies per sumar sempre, per ajudar-nos sempre, per ser-hi sempre, per estar sempre preparats i preparades per tots els reptes que ens van posar en les circumstàncies
i en les quals la Creu Roja sempre està a punt. Gràcies per ajudar-nos a aproximar-nos en aquest objectiu. Gràcies per la feina feta, pel vostre compromís d'ara i dels darrers 150 anys, pel vostre compromís com a voluntàries, com a voluntaris, com a ciutadanes i ciutadans del país. Gràcies per amb la vostra acció i els vostres fets sacsejar consciències i per demostrar, en definitiva, que transformar l'entorn, implicar-nos per fer un món millor és possible i és necessari. Moltes gràcies i per molts anys més. Moltes gràcies, president de la Generalitat. I ara, doncs, si voleu, ja us permetem que torneu a les vostres localitats, sisplau. Abans hem repassat els 7 principis fonamentals del moviment de la Creu Roja i de la Mitja Lluna Roja. Per sobre de tot, n'hi ha un de principi, que és el de humanitat. Per això, doncs, aquest principi d'humanitat hem pensat que volíem posar-li poesia. Vegem-ho. Veo en tu nombre la epopeya, que en los cauces de una piel susurran helados suspiros de ceniza. Huele al rugir, óxido de cadenas a tus pasos. Anida en ti la inmensidad del horizonte a la deriva. Veo en tu nombre la noche, tras el andén de las balas florecidas. Veo tras el umbral de aquella celda de miel construida. El mapa sin dirección. Que allá tendido dibujaron tus manos. Como pudo ver de esa espalda la tez, el ardor del ocaso. Leo en tu nombre el arte de una vida. El camino que creíste brecha abierta es ahora la silueta al inicio de tus labios. La infinita línea verde que solo tú despiertas. El beso sibilante de la tierra que amansa al temblor extasiado. Vi entonces, tras el cenit de tus pupilas, una puerta abierta. Recostados párpados de oro, escondidos entre las semillas del cáñamo. Entonces te vi. Vi tu alma y la leí poesía. Vibré con la intensidad de las paredes, de tu risa, y solo entonces te vi, despojada del rumor de los daños. Dijiste, estoy aquí, y emana de mis venas el ritmo del pulso apasionado. Soy la tinta de lo que aún queda por compartir. Dibujan las letras en tu nombre. La grandeza de lo humano. Doncs ara, per aquesta segona part d'aquest acte tan entranyable, música. O sigui, us tenim preparada una gran actuació musical per part de l'Orquestra del Col·legi de Metges de Barcelona, Ars Mèdica, que dirigeix Alfons Reverte, el pianista Néstor Calderer, la coral de la Creu Roja sota la direcció de Lucía Beresova, sinfonia amb Lucía Beresova a la direcció del cor, la coral del Col·legi de Metges i de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, dirigida per Jordi Craven-Bartel, i la coral d'enginyers amb el director Jordi Marín.